I este divendres s'aplega una de les cites importants en el calendari esportiu de la Pobla. La Casa de la Cultura acull la Gala de l'Esport, un acte que enguany celebra la 8a edició i que reconeix, com sempre, el treball de tots aquells que fan que l'esport continuï viu a la Pobla. L'acte serveix també per premiar esportistes i clubs per tot el que han aconseguit durant 2012. La Gala de l'Esport és este divendres a les 8 i podran seguir-la en directe a través de la Pobla Televisió.